Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Bé, soc Helena i vaig a parlar-vos del llenguatge de la moda. Faré una petita introducció, després parlaré de la forma de vestir com a un sistema de signes, del vocabulari que té aquest llenguatge i el que signifiquen el color, els estampats i el cabell. Bé, què diu la nostra forma de vestir? Els canvis en la moda es produeixen no als dictats dels dissenyadors, sinó en resposta als desitjos i les necessitats de les persones. Com quasi totes les llengües parlades i escrites, el llenguatge de la moda sempre està en un canvi constant. Bé, renaixen paraules i estils nous, o de tant en tant una vella paraula o un vell estil ressuscita. La forma de vestir ens reflecteix ideologies polítiques, la societat, la cultura. La indumentària en si ens parla d'alguna cosa i el mitjà de transmissió d'aquests estils podria ser la televisió, ja que no fa falta estar assabentat de totes les notícies, que mirant la televisió, en la forma de vestir de les persones que estan apareguent, podem saber més o menys alguna cosa que està ocorrent. Bé. La forma de vestir com a sistema de signes. Des de fa milers d'anys, la primera forma de comunicar-se que tenien els éssers humans era a través de la indumentària. La forma de vestir ha sigut com el primer llenguatge per a comunicar-se els éssers humans. És una llengua antigua i universal. Abans de que algú s'apropi a una altra persona per a conversar solament amb la manera que va vestir, podem saber el seu sexe, la seva edat, la seva classe social a la qual pertany i molt possiblement podrem saber també la seva procedència, la seva personalitat, els desitjos sexuals i sobretot l'estat d'humor en què es troba en aquest moment. Como decía Balzac, para la mujer el vestido es una manifestación continua de los pensamientos más íntimos, es un lenguaje, un símbolo. Com qualsevol altra llengua, els sociòlegs ens diuen que la moda no és sols un llenguatge de signes, sinó també és un sistema no verbal de comunicació. I com a qualsevol llengua parlada i escrita, té un vocabulari i una gramàtica propis. Encara que com passa a la parla humana, no n'hi ha sols una única llengua, sinó que n'hi ha moltes que estan relacionades entre si o úniques, i entre aquestes es troben dialectes i accents diferents. Com a cada llengua oral, cada individu té el seu repertori propi, les variacions, un to i empra significats diferents. Bé, així tenim diferents estils de vestir que només en mirar-los ens estan dient alguna cosa. El primer és indumentària de la religió islàmica, el segon és de l'Àsia, el tercer del segle XIX, el de l'esquerra davall és una tribu africana i el de la dreta és una indumentària del món occidental actualment. Bé, el vocabulari. El vocabulari, bé, com qualsevol llengua que té vocabulari, el llenguatge de la moda també en té. I no s'inclouen a soles les peces de vestir, sinó que també estan dins els pentinats, els complements, les joies, el maquillatge i els adorns corporals. En la pràctica, els recursos de l'individu poden ser molt limitats, estan els que en la llengua oral només utilitzen 5 o 10 paraules o els que dicten la moda
que tenen a la seva disposició centenars de paraules en les que creen milers d'oracions. De la mateixa manera també trobem al parlant mitjà de qualsevol idioma que coneix més vocabulari del que usa normalment i són capaços de comprendre l'estil de roba que no es van a posar mai. Bé, la moda o la indumentària, la forma en què vestim, és una definició de nosaltres mateixos. En aquesta definició entrem en pràctica la comoditat, la resistència, la disponibilitat i el preu. També es veuen reflectides en aquestes decisions les persones que tenen un vocabulari limitat i les persones que tenen un vocabulari alt o mitjà. Encara que sembli impossible d'equiparar, podríem identificar les diferents peces del vestit amb les diferents parts del discurs. I també els adjectius i els adverbis d'una llengua s'equivalerien amb el complement i els adorns de la moda. Els complements són essencials en una vestimenta i com ocorre en la parla és més difícil de comunicar un estil massa recarregat encara que el resultat pot ser impressionant. Bé, dintre dels complements tenim el maquillatge i els tatuatges. El maquillatge la forma més fàcil de decorar la pell és amb cosmètics. Les dones els usen com a mitjà de expressar l'edat i les imperfeccions. Encara que el seu principal efecte és crear l'aparència d'entusiasme eròtic. També s'utilitza per a que la cara s'ajuste a l'ideal vigent. Els tatuatges són una altra forma de decorar la pell i els tatuatges petits simbolitzen un passat tormentós, mentre que els grans són menys populars. Bé, hi ha cert tipus d'informació sobre altres persones que es poden comunicar encara que no existeixi una barrera lingüística. Potser no siguin capaços d'entendre una llengua, però quan escoltem una conversa en un idioma que no sabem, sí que podem saber per la forma en què estan parlant i per el to que estan empleant si les persones estan alterats o avorrides, alegres o tristes, confiats. D'igual manera passa amb el llenguatge de la moda, que això ocorre a través del color i dels estampats. El color és el primer i més important d'aquests signes, el que causa major impacte i més immediat. Els psicòlegs han descobert que una simple mirada a diversos tipus de colors pot fer que els batuts del cor canvien, la pressió sanguínia, la respiració, al igual que ocorre amb un so discordant o harmoniós. Podríem dir que el color en la llengua humana és el to de veu. El blanc, el negre i el gris són els tres colors més importants. El blanc, en èpoques clàssiques, era el color dels núvols de quan feia bon temps i també de les muntanyes amb els pics nevats on habitaven els déus. El blanc sempre ha simbolitzat puresa, innocència i estatus. S'associa amb la infantesa i amb el naixement i suggereix delicadesa, encara que també pot simbolitzar malaltia o debilitat física. El negre, en canvi, és el color de la nit i l'oscuritat. Durant molts anys ha simbolitzat la mort, el pecat, el mal, la tristesa, la culpa i la sofisticació. Bé, el gris és una mescla entre el negre i el blanc. És un color ambigu i indefinit. Suggereix fum, boira, crepuscle i qui porta aquest color pot ser indici de que es tracta d'una persona discreta i que vulga passar inadvertit. El gris també suggereix misteri i enigma. El to gris del tratge d'home de negocis simbolitza convencionalisme més que timidesa.
El vermell és el color de la sang i simbolitza força... Què passa? Simbolitza força, vitalitat i calor. També passió sexual i depenent del to de roig pot simbolitzar agressió o desig sexual. El groc s'associa amb la llum, l'esperança, la joventut. És freqüent en la roba dels nens petits, sobretot dels que estan començant a caminar. L'home i la dona vestits de groc simbolitzen optimisme i extroversió, encara que alguns tons de groc poden simbolitzar immaduresa. El blau està associat amb la distància. Psicològicament té un efecte tranquil·litzador, reduint la pressió sanguínia i el ritme de la respiració. Tradicionalment ha estat associat amb l'harmonia i la serenitat i el descans. En l'edat mitjana, el blau era el color de l'amant legítim i fidel. Per això també està associat amb l'honestitat i la fidelitat. En l'àmbit religiós també simbolitza fe i devoció. El verd és el color de l'herba, dels arbres, dels cultius del camp i no de la ciutat. És el color de la vegetació i té fortes connotacions amb la fertilitat i el creixement. Vestir de verd sol simbolitzar poders de la naturalesa o força vital, llibertat, màgia. El púrpura o el morat originalment era el color més car per a la tela. En moltes societats estava associat amb l'alta noblesa. De fet, a dia d'avui, la família reial anglesa utilitza aquest tipus de color per a les cerimònies de coronació, un púrpura oscur, ja que hi ha diferents tons de púrpura. El marró és una mescla del taronja i del negre i s'associa amb la terra i amb la naturalesa, però amb la naturalesa de la tardor i de l'hivern. Suggereix estabilitat, seguretat, força. En els països occidentals és el color més habitual per a la vestimenta de molts treballs. Els dissenyadors el recomanen als homes de negocis que viatgen de ciutat en ciutat perquè suggereixen confiança i simpatia tant en els caps de treball com en els clients. A més, és un color fàcil d'aconseguir i assequible econòmicament. Bé, ara vaig a parlar dels estampats. Abans deien que com més complex fos el disseny i més colors s'utilitzassin, la prema seria més prestigiosa. En canvi, ara no hi ha molta diferència de prestigi entre una roba estampada i una llisa, a menys que aquesta siga feta a mà. Les prendes més prestigioses són les que combinen els teixits llis clars amb els estampats fets a mà. Els estampats que més se solen utilitzar són, en primer cas, les ratlles, que simbolitzen desig d'ordenar alguna cosa, esforç, capacitat per seguir un mateix, serietat, rectitud, encara que el significat de les ratlles canvia depenent el tipus de grossor que té la ratlla. Si les ratlles són més grosses, simbolitzen un esforç físic. En canvi, si són més estretes, simbolitzen un esforç intel·lectual o mental. Els quadres també simbolitzen un esforç ordenat, encara que menys formal i col·lectiu, i se solen utilitzar en esports individuals com el tenis, el golf. Els quadres més grans suggereixen professions que exigeixen grans moviments. En canvi, els més petits se solen utilitzar en professions d'oficina i activitats lúdiques. Els llunars simbolitzen humor.
i en canvi les flors, llibertat, relaxació i feminitat. Els dibuixos solen estar associats amb la calidesa, la fortalesa, l'afecte. Depenent dels estampats que tinga la indumentària, ens fa saber els gustos culturals de cada persona. Bé, ara vaig a parlar dels cabells. El cabell, el color i la textura sempre han estat associats amb la personalitat, encara que les característiques canvien segons l'època. Així tenim diferents tipus de cabells dels anys 50, de l'actualitat, també dels 80. El cabell llarg sempre ha sigut un atribut important i legendari de la feminitat. Ha estat associat als protagonistes dels contes de fades i simbolitzava la dona sensual. Tradicionalment estava associat amb la joventut i amb la virginitat. En canvi, el cabell curt, a la dècada dels 20, va simbolitzar independència i llibertat. També independència eròtica, encara que a poc el cabell curt va passar a ser cabell per als muscles i era el que estava més de moda en aquella època, ja que el cabell llarg va deixar d'estar de moda perquè en l'àmbit no estava acceptat en el mercat laboral. Actualment, el cabell llarg simbolitza idees romàntiques, ardor emocional i sovint disponibilitat sexual. I el cabell curt simbolitza una independència i un rebuig a les pressions del món actual. El pèl ros el color i la textura sempre també han estat associats amb la personalitat. Les roses han dit que sempre han sigut les preferides dels homes i les que tenen més gràcia, mentre que les morenes eren les més profundament emocionals i les pèl-roges les fogoses i apassionades. Els colors definits simbolitzen una personalitat forta, mentre que els colors apagats simbolitzen una personalitat més retratada. El cabell laci simbolitza persones de vegades solemnes i les persones del cabell arrissat són alegres i possiblement frívoles. En el segle XIX, la majoria de les dones de la cultura popular portaven el cabell llarg i de color castany oscur. A les roses normalment se les retratava com a tontes, ingènues i frívoles. I a les pèl-roges, en la imatge popular, indicaven un geni viu. En l'actualitat, les dones de pèl ros solen ser les protagonistes de les comèdies i dels melodrames, mentre que les del pell castany solen ser protagonistes de misteri i tragèdia. Les persones de cabell arrissat succeeixen humor i tempestuositat. Així he posat un vídeo sobre l'evolució de la moda i com a conclusió, la moda, al igual que el temps, va canviant, ja que ens representen els canvis socials i culturals que estan ocorrent en cada moment. Simbolitzen també com és una persona, però sempre també mostrant l'actualitat que cada persona està vivint.
I moltes gràcies, espero que us hagi resultat interessant.